14.000 hectàrees. Soc Manel Pujol, de l'empresa Serra Bontmort, i fem activitats de guiatge en 4x4 a la Reserva Nacional de Caça del Bontmort. Els nostres guiatges, que serveix per veure el patrimoni natural d'aquesta reserva, està inclosa dintre el que és el geoparc. Per tant, una cosa i l'altra són plenament compatibles. Per mi, territori és un lloc on estàs a gust, ets feliç amb els teus i aquesta felicitat la pots compartir amb més gent. Jo animaria la gent a venir aquí a Serra Bontmort amb un bon guiatge perquè així podrien compartir la meva felicitat. Serra Bontmort també és geoparc.